Per començar, bon dia i bona tarda. I em disculpo per la format que té aquesta aportació. No he pogut venir aquest cop i em sap molt de greu perquè és un debat que m'apassiona, és un tema que m'interessa i m'hauria agradat molt parlar-ne amb totes i tots vosaltres. Doncs són unes quantes observacions, uns quants comentaris i unes quantes constatacions i preguntes. El títol que podríem donar a aquesta primera part seria Els perills de la no violència. Bueno, què és la no violència? D'entrada, sempre tenim els referents històrics que ja coneixem, que són els del moviment gandià, a l'Índia, del moviment pels drets civils de les minories afroamericanes, als Estats Units, amb el Martin Luther King i el Gandhi respectivament, i també Àfrica del Sud i el moviment contra l'apartheid. Aquests són els tres grans exemples que sempre se'ns donen, acompanyats de comentaris que són, o valoracions que són simplement falses. És a dir, atribuir en exclusiva al moviment gandià l'alliberament de l'Índia del colonialisme anglès, doncs és històricament inapropiat, com a mínim, si no directament fals. Va haver-hi molts altres elements. El context internacional, la guerra mundial, l'existència d'una guerra interna, una guerra armada, i en el cas dels Estats Units, tres quartos de lo mismo, o sigui, ja tothom recorda que paral·lelament al moviment de Martin Luther King hi havia el de les Panteres Negres, hi havia Malcolm X, hi havia tota una sèrie de moviments que van produir també revoltes importants, com la de Chicago. Doncs, i això, evidentment, formava un tot que empenyia cap a una banda, cap a que l'establishment blanc als Estats Units fes concessions, però que hem vist quines eren i els límits que tenien. El mateix per al tema de l'apartheid, tot i que aquí és molt curiós que alguna gent vulgui atribuir al Nelson Mandela i al seu moviment actitud gandiana quan era un moviment que va practicar en moments determinats la lluita armada obertament. Però ja se sap, Hollywood vol aquest tipus de coses. Però després hi ha una altra gran falsedat, que és la que aquest tipus de revolucions, aquest tipus de moviments, no tenen l'inconvenient que històricament sembla que hagin tingut les revolucions clàssiques, que es qualifiquen de violentes, que provoquen molt de dolor, provoquen moltes conseqüències negatives i fins i tot la transformació dels règims posteriors en els sistemes que surten d'aquestes lluites en dictadures o règims totalitaris, etc. I es fan els exemples, evidentment, de Xina, Unió Soviètica, o sigui, les grans revolucions clàssiques, comunistes. Això també és fals. És a dir, és fals afirmar que els moviments no violents, com el gandià o el de Martin Luther King, han aportat, diguem-ne, un context, un escenari més humà, més emancipat o progressiu. Pensem, per exemple, que la Índia no es va abolir el sistema de castes amb la descolonització i tampoc es van eliminar les tensions internes. Entre Pakistan i Índia encara dura aquesta tensió, però que s'ha manifestat al llarg de la història, des de l'alliberament de la Índia del jou anglès, mantes vegades hi ha hagut desenes, per no dir centenars de milers de morts, de guerres, guerrilles i enfrontaments ètnics. Això és culpa del gandisme? Òbviament no, però el que vull dir és que el gandisme, el moviment gandià, tampoc ho ha pogut evitar, així com les revolucions violentes, diguem-ne entre cometes, dels partits comunistes, dels moviments comunistes, no van poder evitar la degeneració posterior. Que això mereix una reflexió per descomptat, però no una falsificació de la història. De tota manera, a mi el que m'interessa ara i aquí és reflexionar en com s'ha introduït aquest concepte
de no violència a les lluites socials europees. Abans, a les lluites socials, sempre hi havia hagut protestes pacífiques i accions que avui dia es defineixen no violentes, no? Desobediència, vagues, boicots. Què és que va canviar exactament als anys 70? I qui va impulsar la introducció d'aquest concepte, no? Coincidint amb la legitimació, per cert, de l'aparell normatiu estatal. M'explico. Als anys 70 encara els partits comunistes o les grans organitzacions de massa mantenien una posició de crítica radical a l'ordre establert, com a mínim a nivell teòric, conceptual. No? O sigui, es parlava de superació de l'estat burgès, etc. En aquell moment ja es comença a admetre que l'estat i el sistema, en definitiva, és el marc en el que s'ha de desenvolupar la lluita per un progrés social. És a dir, l'acceptació d'aquest marc. No? Per tant, acceptació de la legalitat que fins llavors es definia burgesa. Això és un element important, no? Perquè en el fons, encara que no es fa coincidir, històricament sí que ha coincidit l'acceptació del marc legal establert, diguem-ne, posat, estatal, i aquest concepte de no violència com a única manera legítima d'oposar-se a l'estat de les coses. No? Doncs, de tota manera, aquí estem parlant de no violència, o sigui, de no alguna cosa, però què és la violència? Aquest és el tema que jo crec que ens hauria d'interpel·lar i interessar. Què és la violència? Qui la defineix? Qui decideix que un comportament és o no és violent? M'agrada sempre fer l'exemple d'unes formes de lluites que venen de lluny i que són molt conegudes i, en general, compartides entre tots els àmbits d'esquerra. La vaga general. La vaga general sempre s'ha vist dins dels moviments proletaris i fins i tot, diguem-ne, entre l'àmbit social que els envoltava, s'ha vist com una eina de lluita. És a dir, la vaga, no només la vaga general, o sigui, la vaga en general, s'ha vist com una eina de lluita que implica que hi ha un perdedor i un guanyador. I és una eina que implica també una part de coercició important, és a dir, i de coacció. És a dir, hi ha el patró de la fàbrica, anem al fabril, que és el més senzill i el més que tenim tots al cap. El patró té moltes eines per imposar els seus interessos, la seva voluntat, diguem-ne, als obrers que treballen per ell, començant pel salari, justament, pel percentatge del salari, de la feina, de l'ocupació. Els obrers només tenen la seva disponibilitat, diguem-ne, de temps i força de treball. Llavors, què passa? El que han d'intentar els obrers és infligir el dany econòmic més gran possible al patró perquè cedeixi a les seves reivindicacions. Bé, és tan clar com això. En aquest context, en aquest marc, o sigui, la vaga eina de lluita, no de protesta, són coses profundament diferents, ja ho veurem, necessita els piquets. Els piquets que són l'eina de coacció que fa que la vaga sigui un èxit. Perquè la vaga sigui un èxit, tothom hi ha de participar, perquè si no el sistema continua funcionant, el mecanisme continua funcionant i la teva actitud no serveix absolutament per res, ja que no provoca cap dany a l'adversari. Doncs, bueno, ja sabeu, molts de vosaltres i moltes de vosaltres ja heu nascut en un context en què el piquet tothom considerava que havia de ser informatiu. Sí, el piquet informatiu és un concepte per mi raríssim. O sigui, tothom sap en general que hi ha una vaga quan hi ha una vaga i bueno, si no ho sap, que s'informi. El piquet serveix perquè la gent no entri a treballar, no vagi a treballar, no faci funcionar el mecanisme. Si no, és completament inútil. Doncs, bueno, aquesta eina ja inutilitzada ha anat acompanyat d'una criminalització del concepte de vaga, criminalització implícita aquest cop, no?
La vaga ja pels mitjans de comunicació, però per la societat, per l'opinió pública, la mal anomenada opinió pública, ja s'ha transformat en una forma de protesta. És a dir, tu fas vaga si vols per manifestar el teu descontent. Doncs no és això. O sigui, no és ni una forma de pressió simbòlica ni una forma de manifestació d'idees, la vaga. És una eina de lluita, repeteixo. Doncs, però no ens hem aturat aquí, o sigui, no s'han limitat a fer de la vaga general i d'una de les seves eines principals, els piquets, ja un element criticable etiquetant-lo com violent, sinó que hem arribat a la situació actual que tothom ja coneix de la santificada per al Tribunal Suprem amb la seva sentència contra els presos catalans, el tema de la violència ambiental. La violència ambiental ja hi havia dintre l'última llei antiterrorista tipologies de delicte com talls de carretera o tal, que si afectaven infraestructures pues, podrien entrar dintre la definició de terrorisme. O sigui, ja han arribat a aquests extrems. No? Ja hem vist judicis en els quals es fabriquen condemnes a partir d'acusacions com mirades d'odi, violència tumultuària, repeteixo, violència ambiental, que són conceptes inexistents dins del dret burgès fins avui, però que ja s'han creat i que serveixen a ampliar a desmesura aquest concepte de violència que cal sempre criticar i condemnar. Però a quina violència es refereix? Ja hem vist això, no? O sigui, els piquets, les vagues, els talls de carretera, aixecament de barres d'autopistes, tot això, per ells és violència. Però la seva de violència ha minvat la estructural, la bèl·lica, la policial, la feixista. Doncs està a la vista que no. Estan les estadístiques, sinó l'experiència quotidiana, que ens diuen que no, que al contrari. En canvi, el que sí hi ha hagut són uns efectes innegables d'aquesta imposició. Imposició, ja jo puc parlar d'imposició tranquil·lament, de la cultura no violenta a amplis sectors socials que justament són els sectors més inquiets, més progressistes, més crítics. A veure, en primer lloc hi ha la negació i fins i tot l'abandó de pràctiques criminalitzades per aquests nous contextos. No? És una evidència que ja pràcticament no es fan escratxes, no es fan expropiacions de supermercats, no s'ocupen bancs. Per què? Perquè això ja ha estat etiquetat com forma criminalitzable de violència. Una prova més de que la teoria no violentista aquí ara no s'ofereix com a camí coherent de lluita i alliberament, sinó com a negació d'un concepte, que és el de violència, la definició del qual hem deixat a mans dels diversos poders, el polític, el mediàtic, el policial i el judicial. Són ells que ens diuen a cada moment el que s'ha de considerar violència o no. Un altre fet ha estat el de dividir el front dels opositors, o sigui, de la gent crítica, entre bons i dolents. Això és una recepta tan antiga com infal·lible. I en el nostre cas, els partidaris de la no violència hi han tingut i tenen un paper d'ingredient essencial, perquè esmercen la majoria dels seus esforços de pedagogia política justament en aïllar, desmarcar-se de, condemnar públicament els violents, que sovint simplement són subjectes que adopten comportaments no completament passius, com el que hem vist ara, no? O sigui, manifestacions que no impliquen cap mena d'agressions ni d'afectació de la integritat física o mental de cap ser humà o animal viu i sensible i que només a vegades es dirigeixen contra coses. Un altre fet és la creació d'un enemic intern, que això sempre ha interessat tots els poders, que faci el paper de boc expiatori, on vessar tots els excedents de por, de ràbia i de frustració
un cos social emmalaltit, com és un cos social dominat per un sistema com el capitalista, però per altre sistema de dominació, com ja veurem. Segles enrere eren els heretges, eren les bruixes. A l'època moderna, avui dia no, o sigui, a l'època anterior a la nostra, però moderna, els luddites, els anarquistes, ara mateix els violents, així, en general, els terroristes. Són totes etiquetes, són molt còmodes perquè permeten encabir-hi de tot. O sigui, des del barbut que fa explotar bombes en un mercat, com el xaval que trenca una cabina telefònica, o el hacker, o el defensor dels animals. O sigui, encabeix tot aquest tipus de gent, no, òbviament, el pilot d'aviació que llença tones de bombes sobre poblacions civils o el policia que mata d'un tret o cops un vianant. Aquests no entren dins d'aquesta categoria perquè estan emparats per la institucionalitat, per la legalitat. Un altre efecte és la disciplinació, el disciplinament de la societat en el seu conjunt. Un disciplinament que s'obté acotant i limitant amb consensos amplis les possibles iniciatives de canvi del sistema. A la pràctica, se'ns empenya a actuar com si fos cert allò de què sempre diuen, no? En una democràcia es pot defensar qualsevol proposta sempre que sigui sense violència. I clar, incapaços com som de donar una definició nostra de violència, passem a conformar-nos amb un repertori cada cop més limitat d'accions que el poder ens permet exercir. També hi ha tota una sèrie d'altres efectes d'aquesta pluja del dogma no violent damunt de la nostra societat, efectes que poden ser tant psicològics com polítics. No? Per exemple, un és el rebuig del conflicte. Avui dia ja és usual que es culpabilitzi qui reacciona, qui destapa injustícia, no qui la crea, qui crea les condicions del conflicte. Hi ha una inhibició generalitzada en la utilització d'eines històriques, de les lluites no només revolucionàries, sinó socials en general. El sabotatge ja s'ha criminalitzat des de fa temps, però també avui dia es considera que un boicot pot ser agressiu. Ja s'ha vist amb el cas recent aquí a Catalunya del moviment independentista com reaccionaven determinats sectors de l'ex-eurocomunisme davant del boicot a les entitats de l'IBEX 35, acusant, diguem-ne, els promotors del boicot de fer apartheid econòmic, és a dir, hem arribat molt baix. Es tradueix també aquest bombardeig continu en un canvi de mentalitat de la dissidència. I arribem a el que comentava abans, és a dir, l'únic marc que es considera acceptable avui dia en general, prefereixo sempre, és el de la protesta, que a vegades s'anomena lluita, però que no ho és. Ho veiem, per exemple, en el lèxic. Ja no parlem d'enemic, parlem d'adversari. La guerra de classe és un concepte que ja s'ha bandejat. Es parla de repertori, jo mateix ho faig, d'acció i no d'arsenals. Es parla d'eines en lloc d'armes. No es parla de batalles d'idees, sinó que es fan debats. El pensament líquid que impera, que és hegemònic a la nostra societat, i el relativisme han ajudat molt a aquesta neutralització de l'esperit de combat que animava les antigues organitzacions revolucionàries, o fins i tot la psicologia de la gent rebel. Un efecte directe en el discurs que generem, per exemple, tot això, és la manca sistemàtica d'un element que sempre era considerat essencial en tots els processos de canvi. És a dir, tenim una capacitat d'anàlisi i proposta de lo real, i proposta constructiva, diguem-ne, que és molt bona. Jo crec que invariable respecte a lo que ha passat històricament. Les nostres organitzacions i nosaltres com a individualitats som capaços d'analitzar lo real, tenim
prou elements per copsar la complexitat i també tenim capacitat d'elaborar propostes interessants, intel·ligents, ben trebades, constructives. Fins i tot podem imaginar i apuntar als mitjans i les metodologies de construcció d'allò nou, no? Però ens falta sistemàticament la fase destituent del sistema que impedeix el canvi. És a dir, sabem des d'on marxem, diguem-ne, i on volem arribar. I també tenim alguna idea dels mitjans que podem utilitzar per arribar d'un punt a l'altre, no? Si el tren, l'avió, el vaixell o a peu. El que passa és que no sabem com fer-ho i no en parlem mai. Sí, perquè el que tenim entremig en aquest camí és un obstacle, que és el sistema, que no és només el sistema capitalista, a més, que cal esborrar, destituir, enderrocar. Això ho tenien clar tots els moviments revolucionaris. Avui dia s'ha com instal·lat una mentalitat de que és possible construir l'alternativa com, diguem-ne, en francès es diria à côté, no? O sigui, al costat. Jo vaig construint, vaig fent la meva i un cop que tingui prou treballat i prou construït tot, doncs l'altre es derrumbarà sol. Doncs em temo que no funciona així. I que aquesta falta de combativitat a la que, entre altres coses, ens ha dut la mentalitat de la no violència, ens passa factura en aquest sentit. O sigui, som incapaços de plantejar com enderroquem el sistema actual en aquest moment. Sí. I fins i tot evitem parlar de la necessitat d'enderrocar aquest sistema per crear les condicions necessàries per un canvi realment radical. Atenció, sí, quan parlo d'enderrocar el sistema ho faig des d'una perspectiva revolucionària històrica, marxista o anarquista. Sí, es tracta de anul·lar o neutralitzar les estructures, bàsicament les repressives, però també les opressives, de reproducció d'ideologia dominant i anar, diguem-ne, introduint elements que portin, inspirats en els nous valors, que portin cap a aquesta nova realitat. Us faig un exemple del que vull dir. Es parla molt d'economia solidària i col·laborativa. Es parla molt de cooperativisme com a proposta alternativa al desgavell actual, no? Econòmic i social. Abans es parlava de col·lectivització dels mitjans de producció, però no vull mostrar ignorància per lo que fou, sinó que em vull limitar, en un context diferent com l'actual, veure quins són els límits de les propostes que estem fent. Doncs, bueno, no es pot parlar d'economia solidària i col·laborativa en un sistema com el que tenim de mercat. És a dir, sí que se'n pot parlar, però de cap manera es pot tenir l'aspiració d'arribar a substituir aquest sistema anant construint en paral·lel, perquè no et deixa. És a dir, tothom que treballa en el moviment cooperativista, i té molt de mèrit fent-ho, sap quantes són els condicionants, les traves, els obstacles, les limitacions i les dificultats que tot això crea. Estàs en un sistema que és hostil a aquest tipus de coses, no? A una economia alternativa. Per tant, tu només estàs destinat a ocupar uns nichos que et deixa. T'has de plantejar, per tant, com trenques aquest engabiament, no? Que pot ser de mil maneres, no necessàriament violenta, però el que sí has de fer és plantejar aquesta necessitat de trencar engabiament. I això no ho fem. I jo això ho atribueixo en gran part a la penetració d'aquesta ideologia no violentista que ha eliminat aquesta, fins i tot, capacitat d'imaginar el conflicte i l'enfrontament. També hi ha altres constatacions a fer. Per exemple, el concepte de no violència, que és una forma de lluita pensada per conflictes polítics i socials que enfronten comunitats contra estructures estatals i de poder, en els àmbits dels moviments
d'emancipació com els nostres, els que ens movem, s'ha estès fins a esdevenir una mena de frontera que defineix els mateixos límits de la nostra acció col·lectiva. Per dir-ho d'una altra manera, la demonització de la violència, definida segons els cànons del pensament hegemònic, o sigui, definida per ells, en la versió políticament correcta, que també està definida per mitjans de comunicació, etc., ha calat fins a tal punt en els nostres àmbits més mentals que, de facto, ja som incapaços de proposar alternatives reals a moltes de les agressions a les que, com a individus i societat, estem sotmesos per part del sistema de dominació. Hauria de dir sistemes de dominació, perquè no hem d'oblidar mai que el capitalisme és un sistema que s'ha implementat, s'ha implantat en societats que ja estaven sotmeses a sistemes de dominació, al patriarcal, per exemple. És a dir, el que fem és agafem com a paradigma del conflicte l'oposició a l'Estat, l'oposició de la societat, dels sectors crítics de la societat a l'Estat, amb les seves estructures i regles del joc, o sigui, les policies, les lleis i tot això, i repliquem aquest marc en altres àmbits que també estan regulats, no? Per exemple, el laboral. Però això ens porta a ignorar tots els fronts que d'aquest paradigma s'allunyen. L'empobriment de praxis i teoria que això implica és evident. Quedar-se en el marc definit pel mateix sistema esbiaixa qualsevol enfoque revolucionari. El poder efectivament s'expressa i manifesta amb opressió, com deia, explotació i repressió en una infinitat d'àmbits. De fet, una paraula que es va posar de moda fa un temps i que de seguida va passar, no sé per què, perquè estava bé, perquè explicava coses, és el concepte d'interseccionalitat. És a dir, no estem sotmesos a un tipus d'opressió, d'explotació i tal. Estem sotmesos a diverses tipologies segons l'àmbit en què estem, el que som i com el sistema ens defineix. Jo, per exemple, home, blanc, d'una certa edat, tinc un nivell d'opressió diferent del que pot tenir una dona immigrada, negra, i que ve aquí a treballar de lo que sigui. Doncs això perquè ella té altres tipus d'opressions que l'ataquen. I això s'ha de tenir sempre present, però no per fer classifiques i graduatòries, sinó simplement perquè no hem de lluitar contra un únic enemic, sinó que hem de defensar una única posició, que és la de l'alliberament de la dignitat humana i de l'equilibri el que ens envolta. Alguns exemples de lo que vull dir. A la contesa política, per exemple, sempre sense deixar el camp del polític, tenim la presència dels neonazis o dels feixistes, o sigui, els feixistes declarats, que són aquella mena de tropes irregulars del sistema que són tan útils, sigui per crear relats mediàtics i socials, això dels extremismes oposats, sigui per atemorir els sectors més combatius o menys domesticats de l'activisme, sigui també per mantenir en el terror i l'estigma els grups que viuen al marge de la societat. Tenen una funció, no són quatre matons descerebrats, ho són, però vull dir que tenen una funció assignada. Els racistes i xenòfobs que apallissen immigrants, transsexuals, minoria racialitzada o militants i activistes d'esquerra, aquesta gent són uns caçadors i el seu objectiu no és altre que matar la presa. I els és ben igual a un caçador que la presa fugi o es quedi quieta, i menys encara que apel·li a compassió. Els feixistes, que són ja prou forts per la impunitat de la que gaudeixen gràcies a la col·laboració i complicitat de les institucions de l'Estat, consideren un al·licient i no cap inconvenient l'actitud no violenta de les seves víctimes. Això tothom que hagi tingut relació o contacte amb aquesta fauna sap què vull dir. Les acusacions en què s'ha aconseguit amb la presència massiva d'antifeixistes, plan pacífic,
fer-los fora de llocs, obligar-los a retirar-se, ha estat per la força del nombre, perquè en el seu imaginari, l'imaginari feixista, el nombre, la quantitat, es pot traduir fàcilment i pot traduir-se fàcilment en un capgirament de rols, o sigui, i de botxins podrien passar a ser víctimes. Ja se sap, als matons no li agrada això de ser víctima i solen ser bastant covards, en general. Però no hi ha només els feixistes o els nazis. I tenim la violència estructural, per exemple, de la pobresa, dels privilegis, dels abusos, de la destrucció del medi, de la rapina de recursos naturals, dels béns comuns, del maltractament sàdic de milions d'animals, l'extermini d'espècies. En definitiva, tenim violència estructural que és un atac diari de proporcions gegantines al que les teories de la no violència només poden oposar plantejaments filosòfics o espirituals, o també, és cert, esporàdiques i puntuals resistències que fins ara no han aconseguit mai, gairebé mai, aturar la dinàmica de destrucció. No n'estic negant la importància i fins i tot la necessitat, però cal que ens constatem la insuficiència, tal com ho fem amb totes les altres manifestacions de la dissidència, siguin violentes, actives, agressives, passives, totes. S'han de valorar segons el context i els efectes que produeixen i, òbviament, la seva coherència amb els ideals que les inspiren. A veure, en el terreny de les problemàtiques socials, que fa temps han deixat el subjecte de la nostra anàlisi de reflexió, n'hi ha unes quantes, no? Unes quantes que caldria fer. Si la no violència és del tot inadequada per combatre les franges feixistes i xenòfobes, encara menys ho és per barrar el pas a la criminalitat organitzada, que és expressió d'injustícia i privilegis imposats mitjançant una brutalitat extrema. És curiós perquè és un fenomen molt present a la nostra societat i a la societat capitalista, amb unes manifestacions molt concretes i molt properes, i tanmateix, clar, potser perquè vinc d'un país com Itàlia, on això hi ha regions on es viu en el dia a dia, no? Però en general l'esquerra ni aquí ni allà se'n preocupa gaire. És a dir, quan parlo de criminalitat organitzada, no em refereixo a aquelles franges de població que viuen al marge de la llei, jo què sé, atracadors de bancs o lladres que van a buscar, jo què sé, de banc, també, sinó aquell complex i poderosíssim entramat d'organitzacions perfectament integrades en la lògica d'un mercat globalitzat, que fan negoci amb tot allò que el sistema regulat públicament declara il·legal i que, a la pràctica, no deixen de ser nínxols enormes de mercat o fins i tot són com contractes que els poders regulats, diguem-ne, fan en determinats àmbits que són mal vistos. Per exemple, el comerç d'armes. Hi ha tota una part que es delega a la criminalitat, però que és una activitat d'estat, de poders i d'indústries. Part del tràfic d'armes, de persones, de drogues i mil activitats més alimenten amb riuades de diners. O sigui, penseu que a Itàlia el crim organitzat mou 150.000 milions d'euros. Són organitzacions nombroses, jeràrquiques, brutals, integrades per milers i milers d'individus moguts per escales de valors que són perfectament integrades elles també en la ideologia de la dominació. El tenir molts diners, el fer por, sotmetre els més febles, utilitzar les dones com mercaderies. Les estructures de criminalitat organitzada són estructures de poder i explotació que xuclen la sang literalment a milions d'explotats, immigrats escorquits o esclavitzats, obligats a pagar per un llit compartit, per una feina infame, per una cita prèvia. Estic parlant de gent que ja ha arribat, diguem-ne, al paradís. No estic parlant de tot l'infern que viuen en el camí. Dones prostituïdes, venudes. I aquesta explotació utilitza com a arma el terror i el xantatge. La Camorra, que és el sistema criminal basat a Nàpols, a la zona de Nàpols,
es vantaven als seus orígens, que són a mitjans del segle XIX, d'haver fundat el seu imperi traient-li la sang als polls, que eren els reclusos de les presons borbòniques, llavors tenien un Borbó com a rei, que havien de pagar a grups de delinqüents organitzats per simplement sobreviure en aquell àmbit. Però també hi ha un altre fenomen, no?, que ignorem sistemàticament, que és el de la microcriminalitat, que és un fenomen estadísticament i mediàticament inflat, cert, però que no és acceptable tampoc negar o obviar tal com fem a l'esquerra antagonista. No? El fet que la iaia que viu d'una pensió migradíssima sigui presa econòmica dels taurons de bancs i multinacionals no significa que hagi de rebre com no passa res, és una fotesa sense importància el fet que li estrebin la bossa al carrer. O que el sense sostre, que és víctima d'un model especulatiu que el priva d'un bé essencial, la casa, o sigui, això sempre ha de quedar claríssim, però aquest home no pot considerar irrellevant que l'apallissin per robar-li el telèfon o per diversió. Doncs, per tant, hi ha una multitud de tensions que travessen qualsevol societat i una societat on, repeteixo, no hem d'oblidar que a més de l'opressió capitalista vivim en múltiples fonts d'imposició i d'explotació. Estem dominades pel mite de la competició, per la proliferació del racisme, per una cultura de base patriarcal. Tot això és present a les nostres societats i tot això configura un marc de violències estructurals o directes que ens arriba de manera diferenciada i per molts àmbits. I també hi ha la violència exportada, aquella que de moment només veiem a la televisió o a través de les narracions de qui l'ha patida, és a dir, la guerra directament i la rapinya de recursos arreu del planeta. Recordo simplement com a exemple el tema del coltan al Congo. Al Congo hi ha una guerra que dura ja des de fa 20 anys per als recursos, en la qual han mort, es calcula 5 milions de persones, i aquí a Barcelona, quan ens manifestem contra el Mobile World Congress, són 4 gats. I l'alcaldessa del govern més progressista de la història i tot això n'és la presidenta. I s'han negat a fer cap declaració de coltan de sang. És a dir, tenim contradiccions molt greus també en l'àmbit de la pèrdua de visió internacionalista. Curiosament, dins del no violentisme actual hi ha fenòmens que són difícilment explicables, a part de tot això que he dit. Per exemple, l'exèrcit com a institució i estructura nuclear d'estat, amb les especificitats més sinistres del cas espanyol, no sol ser llana de gaire crítiques, fora dels moviments pacifistes, antiarmamentistes i del que queda del que fou el moviment antimilitarista dels anys 80. És com si fos, no sé, una cosa molt curiosa, perquè sembla que el subjecte que concentra la gairebé totalitat de la força armada d'un país, és a dir, l'exèrcit, només mereixi l'atenció d'especialistes, que en general el que fan és, amb tota la raó i el mèrit, denunciar-ne els abusos, els malbarataments, la corrupció, però que, evidentment, no plantegen res respecte a la seva existència. No hi ha cap impuls del moviment cap a la seva dissolució de l'exèrcit. Sembla que s'hagi esgotat aquest impuls, aquesta preocupació de moviment amb el moviment per la insubmissió. En aquest àmbit, el dogmatisme no violent ha donat a llum autèntiques aberracions. Per exemple, la condemna del rearmament dels kurds de Rojava enfront de l'ofensiva del Daesh, o la creació de fetitxes en negatiu, com les armes lleugeres, és a dir, es fan campanyes contra el comerç d'armes lleugeres, però no es planteja l'ús de les armes lleugeres per part dels països que les produeixen, per exemple, Turquia o d'altres. És a dir, arribem a paradoxes per les quals estem fent campanya perquè no es puguin armar els kurds de Rojava
però no estem fent res perquè s'armi l'exèrcit turc. Això, o bé que Navantia continuï impertèrrita fabricant corbetes per al règim més dictatorial del planeta. En fi, l'acceptació crítica d'iniciatives i postulats de caire no violent per part del conjunt de l'esquerra ha fet al meu entendre que tampoc hi hagi hagut mai un autèntic debat sobre les conseqüències de lluites que, sens dubte, van ser importantíssimes, però que cal analitzar no només a la llum dels seus èxits, sinó també dels resultats que han tingut a llarg termini. Em refereixo a la insubmissió. La insubmissió a l'estat espanyol va ser, sobretot a països catalans i a Euskadi, un moviment enormement popular. Tanmateix, ja en el període de màxima embranzida que va tenir, hi havia dades que calia considerar preocupants. L'objectiu de la lluita era, en primer lloc, recordaran els que hi eren, i els altres hauran sentit a parlar, l'abolició del servei militar obligatori. I, en segon lloc, de forma molt coherent, hi havia la dissolució de l'exèrcit com a institució. Ara bé, les enquestes d'opinió a Catalunya, ja en aquell moment, deien que el primer objectiu era compartit per una àmplia majoria de la població. És a dir, no sé, ara no recordo, però el 80 o 90% de la població estava d'acord en l'eliminació del servei militar obligatori. El segon objectiu, en canvi, la dissolució de l'exèrcit, era compartit per una minoria gairebé irrisòria. Per què? Perquè la gent es pensava que l'exèrcit espanyol és una cosa bona. No, simplement jo crec que no s'ha treballat prou sobre el concepte de defensa. La gent, el sentit comú, el públic en general, té molt ficat al cap que un país necessita una estructura de defensa que protegeixi de possibles atacs exteriors o el que sigui. Doncs, contra aquesta mentalitat s'ha treballat poc, o sigui, contra aquesta idea o contra la forma que assumeix aquesta idea. Perquè tu pots compartir-la, aquesta idea, però no necessàriament pots compartir la forma o la resposta que se li dona. I d'això no s'ha entrat mai en aquest tipus de debat. Per tant, s'ha deixat camp lliure a lo que és el plantejament hegemònic, que és el de tot estat necessita un exèrcit, per tant, no cal ni plantejar-se la possibilitat de dissoldre perquè no és realista. Bé, el fet és que ni llavors ni ara que tenim ben a la vista la realitat d'un exèrcit professionalitzat i el seu desencaix amb la societat, hi ha hagut cap debat en el món alternatiu, rebel, reformista o revolucionari sobre l'assumpte. El raonament implícit en aquest silenci i desinterès és: l'exèrcit i les armes són coses dolentes, no podem fer res per canviar l'actual situació, doncs millor no pensar-hi. Deixem-ho córrer i punt. El resultat d'aquesta desilla teòrica i política és que les forces armades espanyoles avui són més que mai un forat negre, opac als ulls de la ciutadania i de la premsa, que engoleix recursos col·lectius i drets fonamentals, tot mantenint un paper evident d'amenaça permanent contra possibles canvis excessius en l'estatus quo. Que un factor d'aquest tipus quedi fora de l'anàlisi i dels plantejaments estratègics de la majoria d'organitzacions d'esquerra ho diu tot del nivell de frivolitat a què hem arribat. Frivolitat sí, perquè convertir la violència, tal com la defineix el pensament hegemònic, vehiculat per mitjans de comunicació, escoles i trones diverses, en un tabú, ens condemnem a la irrellevància, a la impotència. Acceptem implícitament i acríticament els mecanismes establerts pel sistema dominant. O sigui, això és l'efecte real. Per exemple, assistim a un auge del punitivisme en amplis sectors de la pretesa cultura alternativa, davant de crims i agressions que interpel·len els sentiments de classe mitja escolaritzada que nodreix gran part de les organitzacions d'esquerra. És una resposta incoherent al punitivisme, però inevitable a la manca gairebé absoluta de voluntat de crear mecanismes propis de defensa, prevenció o compensació.
El punitivisme s'oposa amb incongruència grotesca a les posicions bonistes que els mateixos subjectes polítics i socials adopten amb un negacionisme selectiu davant la inseguretat provocada per la petita delinqüència en els barris. Deia abans, no? Coneixem tots la postura que ve a dir no n'hi ha per tant que la velleta que dèiem que a qui li han robat els diners de la compra, que s'esperi la superació de la injustícia estructural provocada pel sistema i que obliga molta gent a delinquir, no? Sí, problema seu. Posicions bonistes que arriben a relativitzar fins i tot l'assassinat de civils per part de fanàtics religiosos. Qui no recorda, respecte als atemptats de Barcelona i Cambrils, són 4 sonats als que no se li ha de donar importància, o fins i tot pobres xavals racialitzats que cometen actes il·lícits per culpa nostra. És a dir, disbarats que l'adhesió implícita o implícita al dogma de la no violència fan que es produeixi una incapacitat absoluta no només de gestió, sinó fins i tot de comprensió, d'anàlisi o de reconeixement de naturalesa i causes de conflictes que afecten el dia a dia de la nostra societat. Així tenim discursos on es barregen dosis robustes de masoquisme jueu-cristià amb tints de paternalisme colonial que revelen una visió de les relacions socials idealista i pròpia de classes acomodades occidentals. Però, sobretot, creem un caldo on impera la hipocresia. Al cap i a la fi no fem ni proposem altra cosa que delegar l'exercici de la violència a les institucions que, per altra banda, critiquem o pretenem eliminar, policies, carcellers i jutges. És un discurs que és un reflex de la impotència de qui ja ha renunciat a elaborar estratègies i pràctiques alternatives i que és agreujat pel tuf d'elitisme moralista que desprèn. Alternatives, i acabo, que ja us heu avorrit prou. Clar que n'hi ha tant. Des del control del territori practicat per la societat organitzada. Hi ha molts exemples històrics i també experiències recents d'això. A un canvi en els objectius de la política antirepressiva, que ara és simplement defensiva, sinó que ha de passar a ser més ofensiva, més propositiva, més invasiva de lo que és el terreny de l'adversari. Per exemple, mitjans de la policia posats sota el control de la gent. Com es fa això? Es pot fer. Només cal començar a parlar-ne i posar-lo sobre la taula. No per controlar la gent. Tot això, objectius d'aquest tipus, han de ser integrats en una estratègia concreta, elaborada, però que s'ha de començar a bastir. Una cosa importantíssima és l'organització i l'educació a l'autodefensa. És a dir, autodefensa és un concepte que és legítim en qualsevol marc normatiu, religiós, de tot tipus. Tothom té dret a la defensa, per defensar la seva integritat física, moral i fins i tot la propietat segons el sistema actual, capitalista. Doncs, utilitzem aquest concepte, o sigui, reivindiquem l'autodefensa i comencem a practicar-la, preparant-nos amb ella, o sigui, argumentant, teoritzant i entrenant. Jo crec que això és un passatge bàsic per sortir del fangar en què estem empantanegats actualment. Començar a tenir consciència de que tenim drets a preparar-nos, com a mínim, per respondre a tota una sèrie d'agressions. Però també no escamotejar debats com què fer amb l'exèrcit, com deia abans, aprimar-lo, depurar-lo, fiscalitzar-lo socialment, substituir-lo per formes de milícia popular, el que sigui, debatre el model de defensa, afrontar l'existència d'una poderosa indústria armamentista, atacar el paper de les universitats com a centres de recerca al servei d'aquesta indústria. Tots això són àmbits en què podem treballar, que són tan al nostre abast, com a mínim com a possible sector on incidir. És proposar-nos fer-ho. El dia que tornem a pensar com a moviments revolucionaris, se'ns obrirà un món de possibilitats d'intervenció. En definitiva, i per acabar,
per respondre als reptes de les crisis globals i esbossar una resposta a la plataforma brutalitat del poder, caldria d'una vegada abandonar aquesta actitud d'exorcitzar la violència, encarar-la com una de les manifestacions inevitables del conflicte, que s'ha de conèixer i saber gestionar, com qualsevol altre fenomen lligat a la interacció social. Doncs, i amb això acabo ja, em disculpo per haver estat massa llarg i prolix i això, i us desitjo molt bon debat i desitjo també poder venir a debatre amb vosaltres d'aquests. Una abraçada i fins aviat.